vindre i per assistir a una altra exposició de Susana Alemany. Bé, jo soc Lucía Romero. Així doncs, aquesta exposició em sembla que quedarà en la pandèmia reflexada, i és importantíssim perquè és la visió de Susana. També les diferents perspectives d'aquelles persones que han ajudat a frenar a poc la pandèmia, però aquelles altres actituds que evidentment no ho han fet, no han acompanyat, no? Són 18 mesos de vivències personals, són vivències surrealistes de fets i moments puntuals que he viscut. Els materials que utilitzo són les teles, en aquesta ocasió el cartó i aulades de color. Que espero que mantingueu i a veure si n'hi ha de tot això i el món és de color. Com que moltes gràcies. I ara avui assistim a l'obra de Susana Alemany, El bucle atemporal, a la qual m'uneix una amistat des que érem xiquets en l'Auxola, i per tant és per a mi un goig i un apreci poder estar avui així inaugurant el que és la teva obra, que m'ha quedat la veritat que bocabadat, en el que plasmes molts sentiments, colors, textures, etc. Jo no sóc un expert ni molt menys en art, al final sé el que m'agrada i el que no m'agrada, però he vist coses que m'han emocionat molt i que estan molt interessants i que espero que tot el món pugui disfrutar.